recomana per aquest cap de setmana que aneu als tallers oberts. A on es fan aquests tallers? Doncs els fan a Gràcia, a diferents barris de Barcelona, també a Hospitalet i a l'Anoia. Què podreu veure? Doncs anar al taller on treballa l'artista, podeu veure tota la seva obra. També es fan més de 160 activitats perquè pugueu col·laborar, tallers, hi ha moltes coses. I la novetat d'aquest any és que no sols ho faran aquest cap de setmana, sinó, a més, ho faran el proper. Vull dir que serà perfecte per als que aquest cap de setmana tingueu moltes activitats. Què més? Doncs que hi ha el Festival Cultura Raval, on hi haurà teatre, circ, dansa, fòrums, xerrades. Per què? Per promocionar el barri del Raval amb la seva cultura. I també hi ha moltes i moltes activitats. Després del 7, això serà del 7 al 10 de desembre. I com a exposició, què us recomanem? Una us recomana que aneu a veure al CCCB l'exposició de fotoperiodisme al World Press Photo 2024, on trobareu moltes fotografies seleccionades i guanyadores i a més hi haurà una fotografia d'un fotògraf espanyol, el Jaime Rojo, que va ser guanyador d'una fotografia molt interessant, i a més hi ha la foto de l'any. Quina és la foto de l'any? Aquella que va sortir amb una dona palestina, amb la seva neboda. Realment és impactant i està molt bé. I també, què més? Doncs us recomanem pels més petits que els comenceu a introduir a la cultura i a més. Per què? Perquè aquest cap de setmana comença, el dia 9, comença el meu petit festival. I llavors, doncs, en aquest festival, el meu primer festival, el meu petit festival, on es fan moltes i moltes pel·lícules a diferents cinemes, com als cinemes Girona, a l'Institut Francès, a la Filmoteca, als cinemes Bosque, on podreu veure moltes més de 100 pel·lícules amb aire infantil, juvenil, i la veritat és que val molt la pena que els petits i no tan petits puguin ja començar a agradar-los el tema del cinema. Doncs espereu que tingueu un bon cap de setmana i sobretot a disfrutar.